segons d'aquest 3 de 6. Quan hi ha un castell, hi ha dos números. En aquest cas el 3 i en aquest cas el 6. El primer número sempre indica el nombre de gent que hi ha a cada pis. Per tant, si tenim 3 persones en aquests pisos, aquest serà un castell de 3. I com que ara us ho explicarem, aquest castell tindrà 6 pisos, per això parlem d'un 3 de 6. Important que la gent que vulgui situar-se a la pinya, que segueixi les indicacions de la gent dels castellers de la Vila Gràcia, que es tregui les ulleres i així podrà donar pit de la millor manera possible. Els terços ja damunt de la pinya, ja muntada. Les gralles de l'emperrarem també preparades. I a punt de començar. Aquest 3 de 6 dels castellers de la Vila Gràcia. Són en gralles, per tant, ja és intent vàlid. Ja tenim el castell en dansa. La pinya és el primer pis i hi ha els baixos. Els que estan damunt de la pinya són els segons i els que estan damunt dels segons són els terços. Ara, aquests dos nens més petits que estan ara a l'esquena dels terços i ficant-se dempeus són els dosos. Només hi ha dos castellers en aquest pis. Ja comença la culminació del castell. Són dos dosos, un va dempeus i l'altre baixa arrencat, que se'n diu lleugerament ajupit. Dosos col·locats. I ara és el torn dels més petits, dels més petits, dels més menuts. Aquest que es col·loca ara de forma clarament ajupida és l'aixecador, perquè va aixecat. I l'últim nen, segur que sabeu com es diu l'últim nen, és l'enxanet, que és l'encarregat de coronar el castell. Corona ara, farà l'aleta, moment de plau, un fort aplaudiment, 3 de 6 carregat pels castellers de la Vila de Gràcia. Castell està molt maco, molt segur. Veieu que surt l'enxaneta sempre molt fina. És importantíssim que els més menuts evitin els moviments més bruscos per perjudicar, per intentar no perjudicar l'estabilitat del castell. Veiem com l'enxaneta i l'acotxador, que ho han fet molt bé, surten ja del castell, també surten els dosos. I ara, quan surten els terços, ja podem dir que el castell s'ha descarregat. L'objectiu de cada castell és carregar-se, fer l'aleta i després descarregar-se. Que es completi